Aquest és el pamflet que ha aparegut aquesta setmana a Bagà amb insults i menyspreus contra l'alcalde Lluís Casas i dos regidors de l'equip de govern, Paco Maldonado i Pablo Samper. L'octavilla d'aquesta setmana és la darrera d'una campanya d'assetjament iniciada fa un mes i mig i que ara ha fet vessar el got de la paciència dels tres afectats. Tant l'alcalde com els seus companys han presentat una denúncia als Mossos d'Esquadra perquè temen per la seva integritat física i perquè volen acabar amb aquests atacs a la seva honorabilitat. La campanya d'assetjament va començar aquesta primavera, quan la companyia Endesa va instal·lar un transformador al carrer Raval, a l'entrada del poble, com a part del projecte per dotar a la vila dels primers carregadors ultraràpids per vehicles elèctrics. Les amenaces i la campanya d'insults estaria associada, segons es desprèn dels mateixos pamflets, a l'oposició a aquesta instal·lació. L'alcalde de Bagà, Lluís Casas, ha confirmat a Televisió del Berguedà que hi va haver un punt àlgid abans de l'etapa de la volta ciclista femenina, però que fa uns dies han tornat a la càrrega. Les amenaces arriben per correu postal sense remitent a l'Ajuntament, mentre en paral·lel apareixen per tota la vila pamflets que reprodueixen la lletra adreçada al batlle. La d'aquesta setmana és una més de les rebudes des del passat mes de maig. Casas creu que en realitat l'oposició al transformador és només una excusa, perquè la majoria d'anònims són atacs personals tant a ell com als dos regidors afectats. Si bé en un principi van voler treure ferro la qüestió, com que la campanya d'assetjament s'ha mantingut en el temps, han decidit denunciar-ho als Mossos. A través d'un comunicat de premsa, tot l'equip de govern de Bagà ha expressat la seva preocupació pels fets i ha manifestat la voluntat de salvaguardar la integritat dels seus companys i assegurar que l'activitat política i institucional es pugui desenvolupar amb total normalitat democràtica, respecte i llibertat. Així mateix, rebutgen qualsevol intent d'intimidació o coacció al desenvolupament de l'acció de govern.